l'Estadi Olímpic de Montreal va viure nit el debut per primera vegada en un Mundial femení d'una jugadora balear. La mallorquina Virginia Torrecilla va ser titular a la derrota per la mínima d'Espanya davant el Brasil, una de les favorites per aixecar el títol. L'equip de Nacho Quereda no es va deixar intimidar per la canarinha i, de fet, les primeres ocasions les va posar a Espanya. Natàlia Pablos en va tenir la primera, però el seu xut surt molt desviat. Brasil no ho mereixia, però just abans del descans marca l'únic gol del partit. Alves guanya l'esquena a la defensa, supera la portera Ainhoa Tirapu i Celia, en el darrer intent per evitar el gol, deixa la pilota morta als peus de la mateixa Alves. La brasilera no falla. Espanya partia al descans amb un càstig immerescut. Al segon temps hi va haver ocasions a les dues àrees. Andressa posa a prova Ainhoa i la portera espanyola respon a la perfecció. Espanya cercava l'empat, però un dia més no trobava el camí del gol. Vero Boquete fa una bona desmarcada, però s'enreda i no sap finalitzar. La millor oportunitat d'Espanya va arribar al darrer minut. Un xut d'Irene Paredes que acaba al pal. Decepció de les espanyoles que per passar a octaus necessiten guanyar la darrera jornada a Corea del Sud i que Costa Rica no guanyi davant el Brasil.